La Bella i la Bèstia va significar el retorn de la factoria Disney a la primera línia del cinema familiar. Una història clàssica ornamentada amb un desenvolupament tècnic i gràfic espectacular en el seu moment i, sobretot, una partitura meravellosa que s'ha convertit en tot un clàssic. Si oye una canción... I el clàssic s'ha convertit en un musical d'èxit mundial que ha visitat Barcelona generant alegria, il·lusió i alguna que altra llagrimeta d'emoció. I és que, al final, la vella és molt vella i la bèstia no tan bèstia. Grande como el mar, algo entre los dos. Al 3C, sempre a la recerca de l'exclusiva, hem aconseguit ficar-nos dins de l'obra, veure com es preparen i fins i tot parlar amb algun dels seus protagonistes. Bella i bèstia són. Es un personaje que, en el que lo paso muy bien, que tiene muchas facetas, que tiene un crecimiento muy grande a lo largo de la historia y, pues, ¿qué voy a decir? Me lo paso bomba. Bueno, y soy un poquito el cascarrabias del castillo, soy un poco el que quiere poner orden y un poco pues tengo a este que es un poco el complementario. Y cualquiera que se precie es bailarín, es un menú de estreno a disfrutar lo bueno del festín, gran festín de postín. Conseguimos el equilibrio, que es lo importante del castillo. Empieza siendo pues un tontorrón, un chulo que solamente piensa en la belleza y que quiere conseguir a Bella más por amor, más por conseguirla como un trofeo que por amor. Y viendo el rechazo de Bella, pues eso le despierta la verdadera bestia que hay dentro de él. Es el que lo lía todo. Si el padre de Bella no se perdiera, no habría historia. O sea, yo creo que es el protagonista en realidad. Desde el momento en que la vi, me dije, a esa muchacha atraparé. No hi ha dubte. Bella i Bèstia i tots els seus amics compten amb una legió de fans de totes les edats. Si niños, lo importante es ser guapos. Detrás de todo esto, soy mucho más guapo. Molt divertit. Molt guai. M'ha agradat quan han sortit a cantar tots els plats, els coberts. A la Bella, perquè és molt bella i a mi m'ha gustat, és una princesa. El plomero, perquè és molt divertida, és molt xalosa. M'agrada. El pare de la Bella. Perquè és inventor. La Bella, perquè és molt maca. La Bèstia. La Bella. Molt maca, molt divertida. Una miqueta trista per la Bèstia i tot, però és molt divertida. La Bella i la Bèstia han dit adeu als escenaris de Barcelona.